Els voluntaris de Protecció Civil de Campdevànol estan preparats per actuar davant la invasió d'aire fred que ha de començar aquest dijous i que ha de viure la seva màxima expressió al cap de setmana on les temperatures tocaran fons. Protecció Civil està en contacte permanent amb el consistori per prendre les mesures oportunes, bàsicament de prevenció. També recorden alguns consells bàsics, sobretot dirigit als conductors. Jordi Sánchez és el president de Protecció Civil de Campdevànol. Si es preveuen glaçades i tot això, pues mirar d'escampar potassa, els llocs on hi hagi, pugui haver algun problema de glaçades i tot això, més que tot, i vigilar sobretot la gent gran, que no sortin de casa. Vull dir, és prevenció. Sobretot, vigileu amb el cotxe, porteu cadenes, el mòbil carregat, vull dir, aviam, el que fa en aquests casos. Els voluntaris de Protecció Civil de Campdevànol han vist com aquest 2019 s'ha fet un pas molt important per millorar la comunicació amb la Generalitat. Ja disposen de les emissores de la xarxa de radiocomunicacions d'emergències. Aquest tipus d'emissora és per comunicar-te amb...